Vila-real en un minut. Una setmana més és notícia a Vila-real una nova retallada de la Generalitat. En aquesta ocasió, els socialistes i Compromís han decidit eliminar la classe de 3 anys del Col·legi Bisbe Pont. Una decisió que, en tractar-se d'un centre d'una sola línia, provocarà el tancament progressiu del col·legi. Els populars s'han reunit en mossèn Guillermo i la direcció del centre per a traslladar-los tot el seu suport. Al mateix temps, han signat un acord de junta de portaveus per tal de defendre a Vila-real d'aquest nou atac de socialistes i Compromís. La direcció del Col·legi Bisbe Pont ha presentat al·legacions i ha iniciat una recollida de firmes que ja compta amb el suport de més de 3.000 veïns que exigeixen a la Generalitat de Ximo Puig i Mònica Oltra que rectifique aquesta decisió completament injusta. 50 anys després que mossèn Guillermo creara el Bisbe Pont, el col·legi necessita l'ajuda de tots per a defendre's d'aquest nou atac de la Generalitat de socialistes i Compromís. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.